Milers de persones es manifesten a hores d'ara al cor de Barcelona per rebutjar la sentència del Tribunal Constitucional que retalla aspectes clau en l'Estatut. En concret, 14 articles, com per exemple el que fa referència a Catalunya com una nació, la cúpula de la Generalitat, més de 1.500 associacions i, sobretot, milers de ciutadans han reclamat que es respecti l'Estatut que va donar llum al Parlament català ja fa 5 anys. I unes 300 persones es concentraren a Iarbassa a la plaça de Cort en defensa de l'autogovern i per protestar també contra la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut de Catalunya. A la concentració convocada per l'Obra Cultural Balear s'hi van sumar totes les forces polítiques de les illes, excepte el Partit Popular. El lema principal d'aquest acte era en defensa del nostre autogovern, però hi havia un segon eslògan que deia «Nosaltres decidim, som una nació». El diputat del PSI-PSOE, Pablo Martín, va deixar clar que el seu partit no compartia aquest lema. D'aquest manifest, àmpliament representatives